Pel municipalisme català, l'esport és important en tenir en compte que afecta a la salut i a la millora de la qualitat de vida de les persones. Per això ens hem reunit amb els electes i també amb tècnics que porten l'àrea d'esport dels ajuntaments per analitzar i per parlar sobre la proposició de llei de l'esport i l'activitat física que està en aquests moments al Parlament. Des del municipalisme català reivindiquem una major presència del món local en aquesta llei i alhora el que també fem és una demanda perquè aquesta és una llei de país i és una llei que ha de ser aprovada per un ampli consens.